Avui us prepararé un postre que és per aprofitar plàtans que els meus fills ja no se'ls mengen, veus? Quan el plàtan està així, què vaig tenir que fer jo? El plàtan s'ha de deixar fora de la nevera, però arriba un moment que si n'has comprat massa, com aquest cop que en teníem del restaurant, se'ns fan malbé. Després què passa? Que els poses a la nevera, de dins estan perfectes, com aquests, mira, veus? Estan perfectes, ho veieu, que estan perfectes, però quin problema hi ha? Que els meus fills, quan els veuen negres, els meus fills, els vostres, tots, no els volen menjar. Enteneu, no? Llavors, què passa? Farem el postre de demà, plàtans al ron. Ja veuràs, quina passada. D'acord? Ho tenim? Vale, som-hi. Tenim això calent, ja? Agafarem i posarem una mica de sucre moreno, sucre de canya, vale? Que fongui, que comenci a fondre. Es pot fer amb sucre normal, també. Però amb sucre de canya té tots aquests matisos, diuen que és més sa. Doncs, mira. I fotem tot. Molt bé. Ara això, que comenci a fer una mica de caramel. Per aquesta recepta, què necessitarem? Necessitarem una mica d'aromatitzar-ho una mica. Una mica de canyella d'aquesta tan bona i tirarem una mica de gengibre. Que el gengibre el que farem és fer un parell de talls aquí. A mi m'agrada molt amb aquests postres que són exageradament dolços i posarem 3 trossets de gengibre, perfecte, una mica de nous de mantega bona i pelem la taronja. De pell de taronja que n'hi hagi, que estigui bé. Perquè no el coem del tot i el que farem és una infusió. Fotrem la pell d'aquestes dues taronges. Només estic agafant amb un pelador, només agafo la part ben bé aromàtica de la taronja, no hi poso l'amargant, que és la blanca. Ho veieu? Per això ho faig amb el pelador i no ho faig amb el gabinet. No perquè tingui ganes de patir, veieu? Serà molt més aromàtica. Perfecte. Veieu, aquí ens comença ja... Això se'ns comença ja a desfer. Veieu, Veieu quina bona cara que fot això. Veieu? No l'he remenat gens, ara la fluixo una miqueta. I ara què faig, ara? Mira, ara hi poso els plàtans. Directe. Ara un moment. Perfecte. Ara pararà la funció de seguida. Molt bé, veus? Ja l'he fet parar una mica. Ara hi posem la mantega. Mireu, que n'hi hagi, que estigui bé. Que estigui bé. D'acord? I ara hi podem posar tot el que és per aromatitzar. El gengibre, una mica de canyella, per tirar en 2 trossos, i la taronja. Taronja hem dit que n'hi posarem... Bueno, potser ens hem passat, amb una mitja n'hi ha prou. Ja m'agrada aromatitzat, però a mi m'agrada que quan aromatitzem alguna cosa no ens passem, perquè això ha de ser plàtan al ron, no pot ser plàtan al ron al gust de taronja. És a dir, tampoc m'interessa que ens passem de tot. Bueno, veieu, Veieu just que es vagi desfent, perquè no el curem tot aquí, no el curem. El deixarem que s'acabi de coure amb el sucre. D'aquí demà se'ns acabarà de coure, ho veureu. Aquests plàtans, quan els diguem als meus fills que eren aquells tan negres que hi ha a la nevera, no s'ho creuran. Oh, fa un olor increïble, Quan
olor increïble. Vale, ara què hi posem aquí? Ara anem a tirar-hi el més important, vale? Això és per fer dormir els nens, una mica de ron. No, com que cremarem tot l'alcohol ja no hi haurà problema. Un bon raig de ron. N'hi podem posar, perquè el cremarem ben cremat. Vull dir que no passarà res. Ben cremat. Ron dominicà. Encendrem. Molt bé. Ronald, que no tinguis el bigoti, Demà te l'has d'afaitar, aquest bigoti, per fer la paella, Si no, no anem bé. Com ho veus? Mira que bé. Encara s'està cremant, ho veieu? Encara s'està cremant. Que es cremi del tot. I ja s'ha acabat, ja s'ha apagat. I ara què hi posarem? Hi posarem una mica d'aigua. Mira. Una mica d'aigua. Que quasi bé. Ara ho taparem i ho deixarem bullir, 3 minuts. 3 minutets. 3 minutets bullint. Quina oloreta que fa tan bona. Mireu. Ara parem el foc. Ara aquest plàtan encara està una mica cruet, és a dir, no està cuit del tot, però entre el ron, l'almívar i aquesta cocció s'acabarà de coure i demà el tindrem perfecte per menjar-nos el fred amb una boleta de gelat i farem la reducció d'aquest suc. Tapem. Aquests són els plàtanos que vam posar a la nevera, se'ns ho han acabat de fer, veus? El que fem és que, com que no ens els menjarem tots ara, en guardarem en fred, en guardarem uns quants per menjar-los demà. Ara en farem un per cada un. Acabarem aquests, aquests els guardem per demà. Guardem una mica de suquet, aquest en bo. El que us vaig dir és que això va acabar coent-se dins d'aquí, Ara escalfarem, però no hipercalent, no supercalent. Ara veus, estic tornant a escalfar. Sense trencar-los. Ara provarem aquest suc, a veure com està. Sí o no? Increïble, parem el foc. Ha de ser tabió, tabió. I ara què fem? Ara agafem. Un o dos, per acá. Bueno, jo me'n menjaré dos. Aquest suquet al ron aquí. Hola. Si no us agrada fer-ho directe, si ho volguéssim polir una mica, el que faríem és que ho podríem colar-ho, podríem empatar els plàtans i colar-ho. Ara aquí farem això i posarem, aquest serà el meu, Què és això? 2 boles de gelat de nata. Aquest no està acabat de fer, no està acabat de tormixar, per tant, de posar per la màquina, de turbinar amb això. I si veieu, ara veureu que, mira quina textura té. Ho veieu, la textura? Fred i calor, fred i calent. Boníssim.